Nosaltres aquí, en el nostre programa, parlem de política especialment i també de literatura, i per això també el seu llibre el trobem molt encertat per algunes de les qüestions que debatem contínuament. Hi ha un cert moment en què aquest acusat li diu al fiscal: em pot prendre una certa llibertat de moviments, però no la llibertat que hi ha a les meves raons i a les meves conviccions. És així. Per mi la llibertat no consisteix en poder anar movent-se on vulguis. Per mi la llibertat és tenir junt allò que dic i allò que faig. La llibertat per mi és una qüestió de coherència, podríem dir. Per tant, aquesta coherència no es dificulta ni menys a través de l'estada en una presó. La presó coincideix amb allò que dic i allò que faig. És la mateixa cosa. Em confirma la meva llibertat de poder tenir juntes les dues coses, el dir i el fer, el que faig conseqüentment. Per tant, és un abordatge, un punt de vista per mi polític, que és llibertat, aquesta possibilitat de ficar-me a dins la legalitat i interessar-me la justícia. Entre legalitat i justícia, no obstant, tenim sovint una diferència i un contrast. La legalitat és una llei que es pot aprovar per part d'un Parlament, però aquella llei pot ser injusta, completament injusta. I per tant, això passa a l'obra de la Val di Susa. Aquella obra era totalment injusta davant dels habitants d'aquella vall. Era completament inútil des del punt de vista de la practicitat, de la utilitat d'aquella obra. Per tant, per mi compta el sentiment de la justícia, que preval sovint per sobre del sentiment del deber de la legalitat. A Itàlia han aprovat, una vegada van aprovar una llei per la qual un pescador no podia salvar una persona al mar, una persona que havia naufragat, per exemple, perquè, si no, se l'incriminava per immigració clandestina. I que això era, doncs, immigració clandestina, i aquella llei era una llei injusta, de fer un sabotatge que anava en contra dels pescadors, els homes de mar, però l'han acceptat, perquè no es pot ometre els socors, no es pot renunciar a socórrer una persona que està en dificultats. La mateixa cosa passa a la muntanya. Si aquest fos estat el seu enemic, la persona que ha trobat en aquell camí difícil de la muntanya, encara fos estar el seu enemic, l'obligació de socors no es pot discutir. Cal absolutament socórrer encara el propi enemic.